Bueno, pues l'objectiu del concurs era fer arribar ajuda humanitària a uns 10 metres mitjançant un prototip que ens havíem d'inventar en altres. Ens vam basar en una ballesta i en la qual intentem utilitzar el mínim energia possible. Després, a base d'aquí, vam anar reduint coeficients de fricció, vam anar reduint pèrdues, per a intentar crear una màquina molt senzilla i fàcil i eficient. Bueno, pues jo crec que aquesta ha sigut una activitat molt bona i molt completa en quant a l'aprenentatge, perquè normalment fem coses més teòriques i ara pues, hem fet una activitat més pràctica, el qual ens ha ajudat molt a treballar en equip. Els 5 membres de l'equip hem treballat en conjunt, tots hem aportat alguna cosa a l'equip, hem ficat idees en comú i això ens ha ajudat a millorar en quant a equip. Una de les millors coses de l'equip és que sempre buscàvem millorar la nostra màquina, sempre busquem millorar i hem après a competir d'aquesta manera. Per això crec que ha sigut una activitat molt enriquidora.